alegría, como un lampo di vida, alegría, como un pazzo gridar, alegría, del delittuoso grido della ruggente pena, seré como la rabbia di amar, alegría, como un asalto di gioia.
les malabars. Vinga aquestes mans, Riba-roja d'Ebre, arriba, arriba, arriba. Ha! I diu així. Us presentem l'Enric Petit. Canvi! Enric Petit. Enric Petit i Ubi. Another. Ara sí que ajudarem una miqueta. Pareu el vent, que si no ens cauen els malabars. Vinga aquestes mans, Riba-roja d'Ebre. Hey! I le drume. Ubi! Enric Petit! Han parat una mica el vent, ho heu vist? Un altre? Doncs un altre! Una mica més de pressa, som-hi! 1, 2, 3! A tope! Ubi i Enric Petit! Un altre? Doncs un altre. Fora! Enric Petit i Ubi! Més ràpid! The faster! Enric Petit i Ubi!
Thank you.